i jo disparo. Bona tarda a totes i a tots, tant els que esteu aquí al Casal Francesc Macià com els que ens mireu amb la gravació a través del canal de YouTube de l'Ajuntament de Centelles. Avui, dins els actes de la Mobile Week Catalunya, us oferim la xerrada Pares i Mares Digitals, que consistirà en una taula rodona on parlarem del paper dels pares i les mares davant de l'ús d'internet dels nostres fills i filles. Per parlar-ne, comptem amb en Jaume Casals, expert en tecnologia digital, enginyer informàtic i tècnic de l'Ajuntament de Centelles, i amb les representants de les AMPAs locals, la Sandra Moreno i l'Eva Plans. Però qui millor que elles dues perquè facin una breu presentació de qui són, de què treballen, els quants fills tenen i quines edats. Qui vol començar de les dues? Començo jo, si vols. Em dic Sandra i tinc dues filles, una té 6 anys i l'altra 3 anys. Treballo, soc autònoma, tinc un taller d'estampació i bueno, soc d'aquí Centelles i vinc a la xerrada a portar tot el que pugui. Perfecte, benvinguda Sandra. I jo soc l'Eva Plans, soc mare de 4 fills, una noia de 18, una de 16, un de 12 i una de 10. Soc autònoma també, treballo amb una empresa familiar i també bueno, intentaré posar els meus punts o els meus dubtes i les meves experiències sobre la taula també. Perfecte, benvinguda Eva. Doncs quan vulguis, Jaume, pots començar la presentació. Gràcies, Maria. Aquesta xerrada l'estructurem en 5 grans punts. El primer serà introducció sobre les TIC i les TAC, la societat digital com l'entenem avui dia, el paper com a adults en aquesta societat digital, el problema de la privacitat i les bones pràctiques digitals. Aquest primer punt de les TIC i les TAC és molt... Els mitjans de comunicació les han englobat tot com a TICs i no és ben bé així. Llavors, les TICs són societats de la informació, però són temes tècnics, és a dir, generen un volum de dades que es basen en avenços tecnològics i dades que realment, si no ets molt tècnic o no gestiones bé, no les entendríem. Llavors, aquest tipus de diferenciació es fa perquè les TAC sí que són tecnologies de l'aprenentatge i la comunicació i aquestes últimes contribueixen al benestar social de la nostra societat i de les seves comunitats i aquestes abasten aspectes socials, ètics i polítics. Les TAC són molt importants perquè permeten empoderar el poble amb molt de coneixement i en aquest cas internet, que està aquí per quedar-se, proveeix d'aquesta informació a molta gent que d'una altra manera seria impossible poder arribar a aquest coneixement. Per tant, en aquest cas, la tecnologia tindria un punt a favor. Sí que cal dir que tota aquesta quantitat d'informació que ens envolta, no està filtrada i per tant no tota és bona i entremig hi ha gent jove que no té la maduresa suficient per entendre a vegades, inclús persones grans, per entendre on està la veritat i la mentida de les coses o la informació verídica de la bona o la dolenta i això més endavant ho anirem veient de com es desenvolupen aquestes tecnologies de la informació. Quan parlem de noves tecnologies, jo sempre dic que no són tan noves. Jo estic a 40 molt llargs i quan tenia 7 anys vaig tenir el meu primer ordinador, que era un Spectrum, era 48K, res a veure amb el que hi ha avui dia, és a dir, qualsevol nen té pens, dispositius, que bueno, són milions de vegades més potents que el que jo vaig començar a treballar, o vaig començar a introduir-me al món de la informàtica. I dic que no són tan noves perquè la gent sempre diu noves tecnologies, i jo penso, no són noves tecnologies, són tecnologies que tenen 40 anys. La societat les comença a visualitzar ara, o comença a tenir una extensió més gran de la que tenia a la meva època. A la meva època eren tots una mica estranys, aquests que tocaven ordinadors, tecles, parlaven amb les màquines, amb llenguatge, era una cosa rara. No? I avui dia tota aquesta mena d'inputs que teníem, la gent comença a entendre que això està per quedar-se, la tecnologia és un bé, però també és com un arma de dues fulles. No? Té una part molt bona i té una part molt dolenta. Val?
aquesta tecnologia, avui dia com l'entenem, ha extès les comunicacions de tal manera que ha introduït un canvi tan gran a la societat que fa que hi hagi, en aquests moments, tinguem una bretxa digital molt important. No? I en aquest cas jo parlo d'immigrant digital i nadiu digital. L'immigrant digital és aquella persona que ja amb una edat adulta ha entrat amb les noves tecnologies, que ja dic que no són tan noves, i aquesta persona ha entrat batallant una mica en que, bueno, estan aquí, les tinc a fer servir, ara bueno, em poso un Facebook, faig servir el WhatsApp, és a dir, les veu una mica de costat, no s'hi acaba d'implicar del tot. Val? I el nadiu digital és aquella persona normalment nascuda a finals dels anys 90 i principis del 2000, que ja, o del segle XX, del segle XXI en aquest cas, perdó, que ja ha nascut ja amb aquestes tecnologies. Jo tinc una filla petita que té 8 anys i em deia: papa, i tu de petit el YouTube com era? I deia: no existia, filla meva, el YouTube. Val? El YouTube va néixer pràcticament quan vas néixer tu. Val? Vull dir que els nens veuen la societat digital com algo que ja existeix, perquè evidentment ells han nascut amb aquesta tecnologia, però no entenen com... Tampoc entenen gaire el paper dels adults. No? Allò, veuen l'avi que llegeix el diari o cus i li diuen a l'àvia: tu no mires el YouTube, àvia? O tu no, avi, tu no mires el YouTube? O altres tecnologies, o no mires dibuixos? O no. Clar, els hi costa entendre aquest canvi tan brutal que hi ha hagut de la societat. Quan tu els expliques el que tu feies de petit, pràcticament et veuen una mica estrany. Els fills diuen: bueno, això avui dia no ho fa ningú, bàsicament. Una de les coses també que hem de tenir en compte són, i que no podem oblidar, internet, són les dades que nosaltres contínuament estem generant. D'aquestes dades, el desconeixement, la inconsciència de la gent, porten a vegades a exposar-les massa. I llavors les empreses que generen oportunitats d'internet, com poden ser Google, Amazon, TikTok, milers d'empreses, Wallapop, totes les empreses utilitzen la nostra telemetria per generar perfils. Perfils a vegades que ens poden comportar problemes de futur o de present. Val? I amb això sóc molt curós en resaltar una cosa que més endavant veurem, que és que la privacitat és equival a seguretat. És a dir, tu no pots tenir seguretat en el món digital si realment no guardes una privacitat. I això és molt, molt important a tenir en compte, que la gent es conscienciï d'aquest perfil. Els pares, i jo et considero pare perquè ho soc també, encara sigui informàtic, hem de tenir clar que els nostres fills viuran d'aquí uns anys en un entorn laboral, viuran un entorn de relacions que no seran les nostres, i que tot el que facin ara els hi pot afectar en el seu present i futur. I pot ser que puguin perdre una oportunitat a la seva vida per culpa d'aquestes telemetries o aquesta malentesa privacitat. Per tant, és molt important que eduquem els nostres fills i que entenguin clarament, a través de l'educació, mai del càstig, de l'educació, que entenguin els perills que suposa ser massa vulnerable a internet. I en això les xarxes socials han fet un flac favor a molta gent. Val? Més endavant parlaré de temes legislatius que imperen i que són importants conèixer. Aquí he fet una diapositiva en la qual presento la bretxa digital, l'avi llegint el diari, el net mirant l'ordinador, i tot i que els nostres fills han nascut a l'era d'internet i que evidentment aquest és el seu món, és a dir, no li pots prohibir la tecnologia, perquè la tecnologia és el seu món, i ara també és el nostre, encara que hi ha gent que li pesi molt entendre que això és així i que no hi ha volta enrere. És a dir, no es canviarà el món perquè la gent no tingui tecnologia. Tecnologia ha vingut per quedar-se i difícilment això canviï. Val? Llavors, els grans canvis que això ha presentat fa que en aquests moments els pares tinguem un repte molt important. I aquest repte només el podem aconseguir d'una única manera, que és acompanyar els nostres fills en tot aquest camí digital i ensenyar-los a pensar, a raonar tot el que fan contínuament a la xarxa i pensar quins són els pros i els contres de tot el que fan, perquè això els hi portarà sempre pros i contres, i que una imatge que pugui semblar molt innocent o sense cap mena d'importància pot esdevenir un veritable problema.
Val? Ara continuarem amb la diapositiva següent, que parlem dels ciberassetjaments, que precisament ve per aquí també el tema. Hi ha diversos tipus de ciberassetjament, com podeu veure a la diapositiva, que ara explicarem, que els nostres menors poden ser víctimes d'això. Coneixent-los podem posar solució. Una de les coses més importants que hi ha quan un menor està ciberassetjat és que mai culpabilitzem aquest menor de l'ús de la tecnologia i que per culpa d'això tan assetjat. No. És a dir, el menor no és mai el culpable, l'assetjat no és mai el culpable. El culpable és sempre l'assetjador, qui comet l'acte d'assetjar aquella persona a través de la tecnologia o a través dels dispositius de què disposa. Això sobretot és molt important tenir-ho en compte. Mai responsabilitzar el menor assetjat, mai. Sempre és l'assetjador el culpable de la situació. Si no es tenen coneixements tècnics quan algú ha estat assetjat o quan el teu fill està assetjat, hi ha molta gent que em diu, bueno, clar, tu ets informàtic, tu no tens aquest problema. Pues sí, també tinc aquest problema, perquè evidentment jo no tinc programari de monitoreig d'alguns elements de xarxa o d'alguns elements de dispositiu que només estan en ús legal a la policia o a la policia o als cossos de seguretat de l'Estat. Llavors, el que sí que he de dir a tothom és que si mai trobessin o fos el seu cas o coneixessin un cas d'un menor assetjat, això s'ha de denunciar. I el lloc per denunciar sempre és la policia. I no s'ha d'adoptar, és a dir, no s'ha d'adoptar i el denuncio, no, s'ha de denunciar, perquè això pot portar conseqüències més greus. I el menor assetjat no ha de per què patir això, cap menor, ningú ha de patir, ni menor ni adult, per suposat, però cap menor ha de patir aquest tipus d'assetjament. Hi ha pares que diuen, que, sobretot els pares, que el que assetja és el seu fill i no és l'assetjat. Bueno, això són coses de nens, ja s'arreglaran, bueno, això són coses de nens, i això en aquests moments ja no és una cosa de nens, és una cosa legal. Hi ha una llei orgànica de la 5000/2000, aquesta llei és molt important perquè regula la responsabilitat dels menors. És a dir, els menors també són culpables d'assetjament. És a dir, no només els adults que assetgen a menors, també ells entre ells s'assetgen. El bullying, precisament el ciberbullying, és molt entre ells, és a dir, és de menors entre menors, principalment. Aquesta llei i aquesta responsabilitat penal comença per majors de 14 anys i menors de 18. Val? Són les edats més complexes en aquests moments. I dic això perquè els pares, sembla que nosaltres hem d'estar sobre dels fills quan tenen 3, 4, 5 anys, ai, pobrets, hem d'estar sobre, que són petits. No. Jo penso que sí que has d'estar sobre, evidentment, amb 3, 4 anys, has d'estar a sobre la seva educació sempre, però amb edats entre 12 i 16 anys és molt important estar molt a sobre, perquè són edats molt complexes. Els pares que teniu fills entre aquestes edats, jo he tingut nebots i ho he viscut en primera mà, és complicat, és molt complicat. Jo em poso la seva pell i sé que és una tasca molt difícil i el tema de la digitalització tampoc els hi ha posat fàcil. Val? I les eines, que més endavant parlem de control parental, les més modernes no fa tants anys que volten, per tant, hi ha hagut un buit en aquest moment de la indústria que ha estat molt gran i que hi ha unes generacions que en aquests moments, bueno, no han tingut aquesta protecció que sí que tindran els nostres fills més menors d'aquestes edats, menors de 12 anys. Penseu que els delictes de menors entre 14 i 18 responsables són els pares subsidiaris, és a dir, si el vostre fill comet un delicte amb 14, 15, 16, 17 i encara no ha complert 18 anys, els responsables civils subsidiaris són els pares. I bueno, hi ha moltes lleis que a part d'aquesta afecten, com la llei de protecció de dades, altres tipus de delictes, lleis que afecten a delictes també a menors, no només aquesta, i que evidentment els pares hem d'estar molt atents, perquè darrere d'això nosaltres en som responsables. Llavors, quan tenen 18 anys, evidentment els responsables únics seran ells, però mentrestant nosaltres hem d'estar a sobre perquè també en som responsables. Això molts pares no ho tenen en compte i jo sempre ho dic, és important saber-ho. Espanya és 14 anys. Altres països són 16, d'altres són 12, depenent del país. La nostra legislació que ens mana en aquests moments són 14. Això tingueu molt en compte. Aquí parlarem de diferents tipus d'assetjament, de ciberassetjament, perdoneu. Un és l'oversharing, és sobreexposar de manera massa a les xarxes socials.
Aquí és tant els menors com els adults. Jo he vist pares penjar fotos dels seus fills al seu Facebook públic, tranquil·lament, sense saber que aquest Facebook públic el mira un munt de gent. I he vist penjar fotos de nens amb el cul en l'aire amb aquest tipus de fotografies, que en un moment són innocents, però que quan això volta a les xarxes de manera oberta, doncs és un tema molt perillós, val? O fotos que poden ser insinuació i que tu com a pare no ho veus així, però hi ha ments que no són tan netes i que, bueno, que ja ho sabeu, que al món d'internet hi ha absolutament de tot, hi ha gent per tot i per tant hem de ser molt curosos a no sobreexposar els nostres menors a les xarxes i intentar també de totes maneres que ells no se sobreexposin. Jo veig nens amb 7 o 8 anys amb un mòbil a les mans fent-se TikToks. Bueno, jo aquí diria que amb 7 o 8 anys no pots fer un TikTok. Val? No tens la maduresa ni crec que sigui l'edat per fer aquest tipus de contingut. Penso que no és l'edat i tampoc és el format. Penso que hi ha altres coses que podem fer amb els nostres fills que fer un TikTok amb 7 o 8 anys o 9 o 10. Jo ho dic sempre a les xerrades perquè això és un tema que sempre surt. Bueno, jo faig un TikTok. Ah, i té telèfon mòbil? Sí, té mòbil. Ah, té un mòbil. És a dir, tu li dones un element sense cap filtre. Sí, sí, té un mòbil. Té TikTok, es mira el YouTube. Clar, això no hauria de ser així. Més endavant parlarem de com protegir aquests dispositius i si realment han de tenir dispositius, que jo penso que sí, però han d'estar controlats. No poden ser com dispositius totalment oberts. Llavors parlarem d'aquestes eines. En un segon nivell, que és dels que més se'n parla als mitjans de comunicació, que és el cyberbullying o el cyberbaiting. La diferència és que el cyberbullying el fan adults amb menors o menors amb menors i el cyberbaiting és l'acte que fan els alumnes, principalment amb els seus professors. Els acosen a les xarxes, els insulten. Això, evidentment, també és un delicte. És a dir, si el professor denuncia això, els pares, per molt indignats que es posin, doncs hauran de rebre les conseqüències d'aquest fet. Un nen o un adolescent, quan és, aquí faig la descripció tal com l'he anomenada, un nen o un adolescent és molestat, amenaçat, assetjat, humiliat, avergonyit o abusat per un altre nen o adolescent a través d'internet. Això és cyberbullying. No cal que sigui un acte repetitiu. Això també ho hem discutit moltes vegades. No és que si ho ha fet un cop, no, no. És igual que ho faci un o que ho faci 10. Un cop és cyberbullying, 10 encara ho és més, però ho és també. Per tant, no cal que esperem que la cosa vagi a més. És a dir, jo penso que aquests temes s'han de tallar d'arrel des del moment que se sap. Si el moment que et n'és conscient de que això està passant, aquell moment s'ha d'atacar d'arrel. No es pot esperar. I contra abans s'ataqui, abans s'acabarà el problema. I menys anirà. L'altre tipus de ciberassetjament és el pubing, que aquest el fem habitualment tots. Val? I això consisteix en una cosa molt fàcil, és agafar el mòbil, no? Algú t'està parlant i tu estàs mirant el mòbil, no? I l'altre t'està parlant i tu, sí, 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 a veure, sí, sí, sí. Això és exactament fubing, com li vull dir en anglès, perfecte, doncs és aquest acte. Això ho fa molta gent, és a dir, quan algú parla amb una persona per educació, parla amb la persona. A no ser que una trucada sigui urgent i que tu sàpigues del cert que és urgent, en principi no s'hauria d'atendre o no hauries de mirar un WhatsApp pot esperar. És a dir, hem de ser amb aquest tema una mica curosos i entendre que s'ha de respectar els temps de la comunicació i més quan són presencials. L'altre ciberassetjament important, o bueno, en aquest cas aquest és important, és accions de dutes a terme per adults per guanyar-se la confiança de menors, allò que parlàvem abans, o establir relacions d'amistat amb aquest menor d'edat. Penseu que a les xarxes es poden crear perfils, val, en el qual el menor es pensa que està parlant amb un altre menor. No? Jo em podria dir, no sé, Maria 23 o Maria 10. No? I pensar el nen que jo sóc la Maria i té 10 anys, no? A fer aquesta extrapolació. I jo no sóc ni Maria, ni sóc dona, ni sóc nen. És a dir, aquestes coses són sospitoses. Podria inclús intentar interactuar com si fos un nen. I el nen que està a l'altre cantó, com que no em coneix, o poder, ell es pensa que sóc una nena, interactuar com un nen i fan d'aquesta relació un abús. Em fan un abús i a vegades aquest abús és també un abús sexual o un abús d'un altre tipus.
pot ser imatges, pot ser... Bueno, en aquest cas, el grooming sol ser de temes de connotació sexual o pornogràfiques. Això és molt dur dir-ho, però passa molt sovint, més del que ens pensem. Val? I normalment aquest tipus d'assetjament, en el món hi ha molta gent que en té la mà trencada, malauradament, però també molts cops són entorns bastant propers al menor. Val? A vegades no estan tan lluny, no estan a Estats Units, no estan a Xina, no estan a països tercers. A vegades ho tenim bastant més a prop del que ens pensem. I, bueno, malauradament això passa i continuarà passant. Per això us dic que de seguida que detectem qualsevol actitud o qualsevol d'aquests casos que estem parlant aquí, que ho veiem, de seguida ho hem de denunciar. La millor forma, sincerament, és anar a la policia, presentar les imatges, entregar els dispositius. La policia pot col·locar programari en els dispositius de seguiment. Per tant, el ciberassetjador l'enganxaran segur. Val? Tingueu-ne clar que si no és una persona molt, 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 molt professional, que sí que podria també ser, segurament l'enganxaran, perquè tothom deixa rastres d'internet, és molt complexa no deixar cap tipus de rastre. I la policia té eines molt avançades per poder fer això. Per tant, per això us dic que sobretot en casos d'aquest tipus, denúncia, policia, ordinador, mòbils, tablet, qualsevol dispositiu que tingueu, l'entregueu i tranquil, que la policia té un cos de forense informàtics boníssim i que tractarà això amb tota la cura que es mereix. I no en tingueu cap dubte. L'últim punt que hem parlat del ciberassetjament és el sexting. I aquest consisteix en un enviament voluntari de fotografies i gravacions íntimes. Això sol passar molt en època entre 13, 14, 15, 16 anys, 17, entrats als 18, inclús amb edat adultes, en el qual són, molts cops són, és el meu nòvio, és la meva nòvia, ens gravem, fem la gràcia, però llavors quan la relació no va bé, allò acaba a les xarxes socials. O a les xarxes socials o vés a saber, algun portal que no tocaria. I això és un greuge contra la persona i que evidentment també està penat. Per tant, hi ha molta gent que aquests delictes no els veu com a tal, però en aquell moment d'ira, en aquell moment de desfeta, se li para tot i ho publica. Llavors, una cosa publicada a internet, difícilment, jo diria que és pràcticament impossible borrar-la. Per tant, és molt important que tot el que es pengi a internet, tot el que es pengi, es valori molt, molt, molt. Sobretot si és un perfil públic. Però la gent diu, bueno, i el privat? Doncs també, el privat també passa, perquè jo puc tenir un amic que avui penso que és el meu amic, o és la meva nòvia, o és el meu nòvio, o és algú molt proper, i que jo li dono el meu fons privat de fotografies, i aquestes fotografies, quan trenquem la relació, acaben a on no toquen. Per tant, jo crec que això és una praxis que pràcticament ha de fer cadascú interiorment pensant en això. I els pares ho hem de fer també en els nostres fills. És a dir, els pares hem d'intentar que els nostres fills no pengin contingut a internet i el que pengin ha d'estar supeditat. I els nens han d'entendre que els pares això ho fan únic i exclusivament per la seva protecció. I ells han d'entendre això. I això, l'únic mitjà que hi ha, us ho he dit abans, no és mai el càstig, no és mai els crits, no és mai cap tipus d'actitud d'aquestes, és educació, educació i educació, i no n'hi ha cap altra, no hi ha cap altra fórmula que no sigui aquesta. Ara, en aquest pas, jo deixo tancat aquest tema de la introducció sobre les noves tecnologies i donaré pas a un, bueno, en aquest cas la Maria, perquè ens presenti els pares i que puguin dir la seva. Sí. Com ho veieu vosaltres, Sandra, Eva, coneixíeu tots aquests noms que ens explicava de tipus de ciberassetjament? Potser pels noms no, però n'havíeu sentit a parlar? Alguna experiència? Pels noms no, però bueno, ni pels noms ni per experiència. Sé d'amistats que potser sí que han patit algun abús d'aquests i bueno, a mi realment tinc bastant respecte amb tot això. És, realment jo crec que de les tecnologies és el que més por em fa quan les meves filles tinguin ja l'edat per poder manipular tot això, és el que més por em fa. Ho faran, perquè bueno, ho faran, ho faig jo ja, doncs ho faran elles segurament també, i és el que potser més tinc por i també el que més vull aprendre a educar, no? Com deies,
perquè, bueno, pues per un futur que elles també ho tinguin clar i és també estar tranquil·la, diguéssim. I tu, Eva? Jo no ho tenia, o sigui, no els conec, moltes vegades els barrejo i el que conec és a través d'alguna xerrada que hem assistit i tal, però jo sí que tenia clar, almenys abans et deien, el mòbil només serveix per quedar, tot el que haguis de fer i dir-te i ensenyar-te ho fas en persona. I és una cosa que jo reconec i m'encanta, o sigui, el tema de la informàtica penso que l'hauríem de, almenys en els nens o la gent que puja ara, jo mateixa, jo sempre he pensat que el voldria aprendre des de dins, o sigui, no com a usuària de programes, sinó això com es fa, per què es fa o així, perquè en el tema d'educació dels meus fills sí que com a mare, jo sempre havia pensat, buah, si t'has de ficar en aquest món, la feinada serà teva. Amb prou feines estic, o sigui, visc el dia a dia, la feina, tot, o sigui, no em dona per dir, vaig a sentar-me, vaig a estudiar-me el ciberbullying, vaig a fer-li una classe a la nena a veure de què d'allò. L'únic que amb la idea aquesta del telèfon serveix per quedar, o sigui, a casa almenys la meva idea ha set, vale, mentre ells han set petits, el telèfon serveix per quedar, per tant, quedem, ja quedem els pares. I quan tu necessites quedar, l'eina que tenim a casa és el meu telèfon i jo el comparteixo amb tu. Que el meu telèfon et permet fer WhatsApp, et permet fer veure vídeos, et permet fer una altra cosa, vale, anem-ho a mirar, utilitzem-ho. Que vols instal·lar l'Instagram perquè t'han dit que no sé què? Pues va, fica'm Instagram, a veure què. I, o sigui, al final, jo he anat com bueno, potser m'he equivocat o no sé, però jo el que he intentat és fer un acompanyament a la vegada, o sigui, els dos a la vegada, perquè primer perquè no tens temps i segon perquè tot avança tan ràpid que és que quan et fiques en una cosa ja està canviant i ja t'has d'adaptar a una altra i no sé què. I entre mitges intentar donar aquesta educació i aquest sentit crític. O sigui, jo sempre, és molt interessant l'internet i pots treure molta informació d'internet, però realment el que estàs mirant a internet, aquells consells que busques a internet i que no preguntes als adults, és veritat allò que t'està dient internet? Clar, jo m'adono que moltes vegades ells no tenen ni el dubte. Internet té raó. El que surt a internet és que va a missa i dius, pues jo m'ho pregunto. I el meu d'allò és fer que ells també s'ho preguntin, no que vagin a lo loco, és que ho ha dit internet, i com que internet diu que, jo què sé, 300 persones s'han tirat pel balcó, doncs m'ho crec, no? Pues no, o sigui, a vegades és que realment els vídeos, i tu ens ho pots explicar, però es poden retocar i fer... O sigui, hi ha verdaderes coses raríssimes que dius, ala, el hombre más alto del mundo, el no sé què más no sé quantos, i realment, a lo millor allò no és veritat. No, bueno, perdona, sí, no, em volia comentar que això que comentes, que realment el que veus un nen es pot creure, hi ha mil fotos d'aquestes retocades de models, no? Del cuerpo perfecto, que realment dius, o sigui, no, és tot retocat. Però clar, si una nena... potser en etapa adolescent, que això li pot afectar perquè estan més sensibles, veuen això i és com... Ah! I dius, no, és que és mentida. O sigui, la gent no és així, es retoca, no? Llavors, és que realment els nens pues, creuran el que veuen perquè ho veuen, però no és tenir clar, educar, no? Diguéssim, que no tot el que surt és el que et veus. Per això el meu criteri sempre ha estat aquest acompanyament que al final, la meva filla gran, ella m'explica coses a mi, mira, m'he instal·lat això, no sé què, i estic fent, i jo agraeixo que ha arribat un punt en què si ells van a un programa nou o fan una cosa nova o jo què sé, o ara xategen amb no sé qui, també t'ho expliquen, que aconseguir això també és difícil, no? Penso que és molt important. Això, la confiança en els fills és part de l'educació i penso que això que has aconseguit és el que s'ha de fer i és molt important perquè a vegades
això que estaves explicant ara és molt interessant, de dir, surten noves eines, t'instal·lem el Facebook abans, no? Facebook ara més ho fan anar, ells diuen, els avis, no? Ells fan servir Instagram, no? O fan servir altres xarxes socials, n'hi ha més de 300, vull dir, n'hi ha moltíssimes, Snapchat, bueno, la tira, no ho podríem acabar avui. I està clar que ells, si volen sortir-se'n de les xarxes controlades, ho poden fer-ho també, però que està clar que la confiança pare-fill, o pares i fills, és molt, i filles, és molt important. I que ells t'expliquin, he fet això amb ara, he instal·lat aquesta aplicació, he mirat això, que està molt bé aquesta curiositat que ells tenen, perquè això avui dia, que és, això són eines que ells utilitzaran, i que evidentment, no només ells, tothom s'equivocarà, és a dir, aquí no hi ha ningú exempt d'error, tots els nens s'equivocaran, tots penjaran imatges que no toquen, tots, evidentment, si jo hagués penjat les fotos quan jo tenia 14 o 15 anys, no sé si treballaria a l'Ajuntament, és a dir, clar, si això sortís al meu perfil professional ara, ho penses fredament i dius, bueno, si haguéssim penjat els vídeos amb 14 o 15 anys que no teníem aquesta tecnologia, jo no sé què seríem ara, no? És per a dir, t'ho planteges, ells ho tenen molt difícil, perquè ells ho tenen tot gravat, tenen àlbums de 4.000 fotos, 5.000 fotos. Nosaltres que tenim? Fotos de paper, que tenim 100? Saps què vull dir? És a dir, la magnitud és una diferència abismal. Per tant, com a pares, això que estàs fent, aquesta relació de confiança, per mi és vital perquè tot funcioni. Per mi és vital. Crec que ho has aconseguit, la veritat. Que això jo m'agradaria que anés molt de mà de l'escola, perquè sí que aquí trobem com jo almenys un batxe de dir, ostres, jo no arribo, però intento acompanyar en aquest sentit, no? Però ells van molt més enllà i jo a la que ja he decidit, pues mira, la gran és que ja marxa fora, no sé què, necessito un mòbil, vale, tal, però que si l'escola, per altra banda, hagués fet aquesta classe que dèiem abans, no? Va, anem a fer classes d'informàtica, anem a veure els telèfons o les comunicacions o no sé què, i treballar una mica això des del sentit crític d'eina, de per què la pots utilitzar, com l'has d'utilitzar i tal, això pels pares seria pues, una gran ajuda. Jo crec que els fills els hem d'ensenyar a pensar. És a dir, jo penso que el principal avui és que els nens raonin. Sembla una cosa fàcil, però és el més complicat que hi ha. I evidentment han de ser molt crítics de les fonts d'on treuen la informació, si són fonts oficials, no són fonts oficials. Evidentment, les fonts oficials no sempre diuen tota la veritat. Per tant, una mitja veritat, per mi, personalment, és una mitja mentida, també, perquè no tens tota la informació per fer una valoració. Llavors, clar, això als nens és molt complexa, perquè no estan formats encara, estan en etapes de formació. Per això la confiança amb els pares és tan important, perquè tu els hi pots revertir a aquest fet de que ells vegin una notícia o vegin algun fet a internet i ells allò ho creguin com a... Doncs dius, si internet és veritat. I tu diguis, no, això no és veritat, filla, això de on ve, o fill, això de on ve no és correcte, això és una font no fiable. Val? Això és important tenir-ho en compte, és a dir, això els hi hem d'ensenyar a tots els nostres fills. I evidentment el tema educació doncs, és un tema, jo penso que en aquests moments, greu, i que em perdoni els professors i el sistema educatiu, però penso que és un tema greu, és a dir, no es fa l'esforç que requereix i estem vivint uns temps que jo entenc que l'educació és molt complexa i que els canvis són molt bèsties, però l'educació s'ha de posar les piles i ha d'entendre que els canvis tecnològics i socials són tan grans que bueno, han de canviar el paradigma. Jo penso que han de canviar el sistema d'ensenyament i les formes. I han d'anar, i ho sento dir-ho, però han d'anar ràpids, perquè si no continuarem perdent generacions de persones molt vàlides per culpa de la inacció o la falta de rapidesa en prendre aquestes decisions. I amb això estic d'acord amb tu. L'escola és part fonamental d'aquest acompanyament. Exacte, sí, aquest aprenentatge digital no hauria de ser conjunt entre famílies i escoles. Llavors aprofito per dir-vos també que el tema del ciberassetjament el tractarem especialment aquest dijous, també dintre els actes de la CiberWeek Catalunya, amb la Sara García, que és la presidenta de Stop Haters. Us convidem, si voleu, a apuntar-vos a la xerrada de dijous.